En una fosca ciutat que es deia Ptolemais, en un noble palau, ens trobàvem una nit set de nosaltres bevent de les copes del vermell vi de Chios. I no hi havia altra entrada a la nostra cambra. Només una porta de bronze, que havia estat feta per l'artesà Corinos i s'assegurava des de dins. En la fosca habitació, negres cortines allunyaven la nostra vista de la lluna, les estrelles i els carrers deserts, però el presagi i el record del mal no podien ser exclosos. Estàvem rodejats per coses que no sé explicar, coses materials i espirituals, el pes de l'atmosfera, un sentiment d'asfíxia, d'ansietat i, per sobre de tot, un sentiment d'estar atrapat en el teu cos sense poder-te moure't, però sentint tot el que hi ha al teu voltant. Un pes mort ens agobiava, caia sobre els nostres cossos, sobre els mobles, sobre les copes en què bevíem, tot el que ens rodejava cedia i s'enfonsava. Tot menys les flames de les 7 làmpades de ferro que il·luminava el nostre grup. Continuaven cremant, pàl·lides i immòbils. El mirall es reflexava a la taula on estàvem sentats. Cadascú veia el seu reflex i les mirades abatudes dels seus companys. Però tot i així, rèiem i ens alegràvem a la nostra manera. Cantàvem les cançons i bevíem encara que el fosc i vermellós vi ens recordava la sang, perquè en aquella cambra hi havia un altre de nosaltres, el jove Zoilo. Mort i lligat a terra, era el geni i dimoni de l'escena. Ai, no participava de la nostra conversa. No volia dirigir la mirada cap als ulls intrigants del mort. Em centrava en la conversa. Després del mort, va sortir un ombra que es va col·locar davant de la porta de bronze. Però no es podia definir ben bé com era aquell ombra. Després, jo, Oinos, li vaig preguntar on vivia i quin era el seu nom. Ell em va respondre: jo sóc ombra i el meu domicili està al costat de les catacumbes de Ptolemais i prop de les fosques planes de Clíceo, que voregen l'impur canal de Caront. Els 7 ens vam aixecar atemorits i ens vam quedar de peu tremolant i pàl·lids, perquè el to de la veu de l'ombra no era el to d'un sol ésser, sinó d'una multitud d'éssers que variaven i penetrava a les nostres oïdes amb accents familiars i de milers d'amics nostres.